Hola, soc la Núria Belliu, sociòloga, consultora en relacions interpersonals i instructora de mindfulness. I m'agradaria explicar-vos breument com el mindfulness us pot ajudar a reduir l'estrès a la vostra vida i, per tant, a tenir més benestar, més tranquil·litat amb vosaltres mateixos i amb les persones del vostre entorn. A través del mindfulness aprenem a estar presents, ara i aquí, oberts a l'experiència de cada moment, sigui agradable o desagradable. Un aspecte important del mindfulness és l'amabilitat, en el sentit de que aprenem a suspendre aquells judicis que fem cap a nosaltres mateixos o cap als altres. Viure amb menys crítica i autocrítica ens ajuda a tenir relacions més sanes i doncs tenir també una major autoestima. Probablement haureu observat que dediquem gran part del nostre temps i la nostra energia a pensaments que tenen a veure amb el passat, coses que no podem canviar, o amb el futur, preocupacions que ens ocupen, i que d'alguna manera això ens fa perdre connexió amb el que està passant. A través del mindfulness el que fem és entrenar la nostra atenció per poder-la dirigir en el que nosaltres volem, necessitem en cada moment, ja sigui una conversa amb la parella, amb els fills, o aquella feina que tenim entre mans, o aquells aliments que estem menjant, per exemple. I amb les emocions podem fer el mateix, podem posar atenció en les emocions que tenim en cada moment per poder respondre a les situacions en lloc de reaccionar. I com ho farem, això? Doncs a través d'una sèrie de tècniques de meditació i de relaxació que vas aprenent al llarg de les diferents sessions i que integres a la teva vida. I què és el que et puc oferir? Com et puc acompanyar ara mateix? Doncs a través d'un programa de 8 sessions de reducció de l'estrès, el qual té una evidència científica, perquè s'han fet molts estudis que demostren que si vas practicant aquestes tècniques durant el curs d'una forma diària, realment el teu nivell de benestar millora des de que comences el curs fins que l'acabes, aconsegueixes reduir l'estrès. I també tinc el programa d'acompanyament individual, aquestes 8 sessions, però que fem de forma privada, si desitges fer-les tu sol. I doncs també, en tercer lloc, el programa de sessions de mindfulness a la naturalesa. Com saps, la naturalesa és terapèutica en si mateixa i també ens ajuda molt a practicar l'atenció plena. T'espero doncs a les xerrades que estem organitzant de forma gratuïta perquè puguis aprofundir en aquests programes, puguis saber en més detall què és el que puc aportar i en què consisteix el mindfulness. Veuràs aquí en pantalla quins dies són i pots entrar a la web nuriabelliu.com a la pestanya de contacte per inscriure't en aquesta xerrada gratuïta. Moltes gràcies per la teva atenció i et convido a compartir aquest vídeo amb tothom a qui li pugui ser útil. Fins aviat!